La Conselleria de Transició Energètica ha donat llum verda a la modificació del permís administratiu per construir el futur parc solar de Sant Salomó, Ciutadella. Al mateix temps, n'ha aprovat el projecte modificat d'execució. És la conseqüència de l'acord del passat mes de febrer pels promotors del parc, el Consell de Menorca i la Societat Martí i Vella per fer possible l'execució del projecte amb la salvaguarda del paisatge de Punta Nati. El parc fotovoltaic de 50 megawatts hi haurà 110.000 panells solars i ocuparà una superfície de 650.000 metres quadrats.